president, vicepresident. La veritat és que aquesta és una institució que exporta talent. De fet, una de les anteriors vicepresidentes actualment és l'actual consellera de Cultura. Per tant, estem molt contents que exporteu talent en el govern de la Generalitat. Mireu, moltes gràcies per haver-me convidat a l'oferiment d'aquests premis, els Premis Sant Jordi de l'Institut d'Estudis Catalans, que reconeixen els millors treballs de recerca científica i acadèmica dels Països Catalans. Uns premis que demostren com l'IEC, en aquests més de 100 anys, ha esdevingut un gran i indispensable instrument de construcció de país. Avui, més que mai, reivindiquem el seu llegat fundacional de la mà d'Enric Prat de la Riba. Cultura, nació i progrés. Quan tenim, i permeteu-me que m'hi refereixi, mig govern a l'exili i mig govern a la presó, quan sovint ens podem sentir temptats pel desànim, quan veus que en ple segle XXI estructures polítiques com la Junta Electoral Central Espanyola impedeixen el lliure exercici de drets fonamentals i polítics al nostre país, ens cal, més que mai, recuperar aquell esperit fundacional. Recuperar aquell esperit revolucionari de Prat de la Riba, de Pompeu Fabra, de Puig i Cadafalch, de Carles Riba i de tants altres que no van dubtar a apostar pel coneixement, per la ciència i per la matemàtica com a camí cap al progrés. Són molts els premis que avui s'han atorgat i tots són molt rellevants en diferents camps. Ho hem vist en física, en biologia, en matemàtiques, en literatura, però permeteu-me, i per tant també felicitats a tots ells, tots els premiats, però permeteu-me que en destaqui un en particular, que és el Premi Creu Casas. Dones per canviar el món. Tota una declaració de principis que com a conseller de Polítiques Digitals comparteixo i de la qual me'n sento especialment responsable. El sector TIC pateix avui un clar dèficit en la presència de dones. Avui només aproximadament un 20% dels i les professionals de l'àmbit TIC són dones. Una situació que cal capgirar i que estem treballant per capgirar a través del programa del Pla Dona TIC del Departament de Polítiques Digitals. No podem pretendre liderar la revolució digital sense les dones. De fet, sense les dones no hi ha revolució possible. Un gap també en el camp científic. Pregunteu-nos el perquè de la invisibilitat de les dones en el camp matemàtic, tecnològic i científic. Segurament, durant anys, no ho hem fet prou bé. Hem sigut incapaços de conèixer i reconèixer la gran aportació de les dones en l'àmbit científic i tecnològic. Coneixem el nom de Marie Curie, però desconeixem el nom de les inventores i creadores, per exemple, del Wi-Fi, o el nom de la primera programadora de la història, o de la inventora del Bluetooth, per posar alguns exemples del meu àmbit més en concret. Moltes dones ho han arriscat tot en nom de la ciència, també Creu Casas, i aquests premis ajuden a crear referents, a prestigiar i a reconèixer l'aportació de la dona en aquest camp. En aquest sentit, permeteu-me unes explícites felicitats a la Carme i també a les Young IT Girls, que les conec personalment. Sou, sens dubte, un exemple a seguir. Sou, de fet, i heu de ser les influencers del demà. Teniu una gran responsabilitat. Inspirar noves vocacions. Podeu també generar il·lusions. Des del Govern i des del Departament de Polítiques Digitals afrontem el repte d'impulsar les vocacions que se'n diuen STEM, Science, Technology, Engineering and Maths, entre l'alumnat, amb especial incidència també entre les nenes i les noies. Justament aquesta setmana passada es va celebrar el Dia Internacional de les Nenes a les TIC. En aquest sentit, també el programa Dona TIC impulsat per aquest departament ha esdevingut un pla ambiciós amb l'objectiu d'impulsar la presència de la dona en l'àmbit tecnològic. Un paraigües que aglutina i coordina les diferents iniciatives a nivell públic, privat i acadèmic que s'estan fent arreu de Catalunya.
tant des de la pròpia Generalitat com des de diferents administracions i entitats per impulsar el paper de la dona a les TIC. Mireu, el World Economic Forum, el Fòrum Econòmic Mundial, en un darrer informe situa que la humanitat té al davant tres grans reptes. El repte migratori, el canvi climàtic i la revolució digital. Les tecnologies digitals estan canviant el món. Com us deia, estem immersos en una revolució digital que ens obre enormes possibilitats de progrés i benestar. No podem deixar, doncs, l'oportunitat per liderar-la. El carbó, l'electricitat, el petroli van ser les matèries primeres de la revolució industrial. El talent, les persones, ho seran d'aquesta revolució digital. El nostre país té els ingredients necessaris per fer-ho. Talent i capacitats, té l'IEC, i un sector tecnològic potent. Com al segle XIX i al segle XX vam liderar la revolució industrial en el si de l'estat espanyol. Tenim ara també el potencial per liderar aquesta revolució digital a nivell global. Aprofitem-ho, perquè Catalunya és i ha estat sempre terra d'innovadors i d'innovadores, de visionaris i de visionàries, i també de revolucionaris i revolucionàries. Avui fa 100 anys, en plena revolució industrial, la Mancomunitat va ser un gran instrument per la modernització econòmica i social de Catalunya. Ara estem creant la Catalunya del segle XXI. No només proveint-la d'infraestructures, i per tant també d'infraestructures digitals, sinó sobretot capacitant a la seva ciutadania. En aquest sentit, la revolució digital a Catalunya és, en certa manera, el noucentisme del segle XXI, el noucentisme digital del segle XXI. Perquè Catalunya, amics i amigues, serà digital i en forma de república o no serà. Moltes gràcies.